L'estació de Portainer a Rialp ja torna a estar oberta als esquiadors. Fa just una setmana es va haver de tancar la carretera que dona accés a pistes per obres, ja que es va haver de col·locar una malla protectora per evitar esllavissades i garantir la seguretat de la gent. Aquest dimarts, un parell de dies abans del previst, els esquiadors ja han pogut pujar amb normalitat mentre s'acaben de fer els treballs a peu de carretera i l'estació està molt contenta del volum de clients rebuts. Aproximadament tenim uns 200 cursistes allotjats aquí a l'hotel, més uns 200-250 que han vingut que estan allotjats a baix a la comarca. Amb el conjunt pensem que és una setmana, diguéssim, més bé fluixa. Aquest tancament no ens ha afectat, sí que hem tingut un cap de setmana tancat a l'accés, no ens ha afectat molt perquè, com deia, és un cap de setmana després de festes, on realment és una temporada baixa per nosaltres. Ara mateix és quan comença realment la temporada forta d'escolars, les setmanes blanques, que tot just comença aquesta setmana, però realment la setmana que ve serà la setmana més forta, per la qual estem molt contents per tal de normalitzar la situació. Cal remarcar que l'estació no ha estat del tot aturada mentre han durat les obres, ja que els clients de l'hotel de la Cota 2000, que ja s'hi trobaven allotjats, han seguit amb la seva activitat normal tots els dies. En fet, no hem tancat, el que sí que hem fet és limitar l'accés. Teníem els serveis oberts, una pista de serveis oberts pels treballadors i pels propis monitors perquè teníem clients allotjats aquí a l'hotel, cursillistes com ara veieu, doncs que han fet amb tota normalitat la seva setmana d'esquí. Aquest dimarts s'ha col·locat una segona xarxa de protecció a la paret amb perill d'esllavissades que s'espera que garanteixi la seguretat durant el que quede de temporada.